Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat el president del Gremi de Pastissers de Catalunya i propietari de la pastisseria Turull, el senyor Joan Turull. Doncs sí, amb ell parlarem de dolços, de tradicions i del mig segle de la pastisseria. I de xocolata. Comencem? Sí. Som-hi. Doncs és el moment de presentar el nostre convidat, el senyor Joan Turull, a qui saludem tot seguit. Bona tarda i benvingut a l'Entre 3. Bona tarda. D'entrada, el que preguntem o el que demanem als nostres convidats és que triïn el color del plató. Sí. Ha escollit el color blau. Sí. Per què? Perquè al que res se li escau, li va bé el color blau. I... Com diu la dita popular. És així. A mi la meva dona em posa moltes camises blaves. Per tant, agrada. Per algú deu ser, sí. Sí, sí, pantalons, camises, fins el paper d'embolcallà, ja ho veus. Ara anava a dir-ho, és una mica... Sí, blau Turull. Color Turull. Blau Turull. No? És un blau Turull, sí. Sí, sí. Que de fet ens deia, fora de plató, que van ser la primera pastisseria que va utilitzar el blau. En el paper d'embolicar, que sí. Abans eren tons més... Bueno, eren amb colors comestibles, no? Clar. El beix, el xocolata, el marronet, vull dir, llet... Totes les pastisseries d'abans, ara ja s'atreveixen més, o sigui, ja de tots els colors, vermells, negres, blaus, ja de tot, ja. Sí, sí. Color blau, però, doncs, que ens acompanyi, que esperem que ens escaigui, i també demanem als convidats que ens portin un objecte, i ens ha portat... Què ens ha portat? Bueno, he portat aquest corró. Jo saps què passa? Ei, guaita, aquest any fem 50 anys a casa. Sí. I aquest corró té exactament els mateixos anys, 50. Jo tenia 18 anys, ja feia 4 anys que treballava entre forn i... Després ja pastisseria, als 18 anys ja treballava de pastisser. I hi havia un senyor a casa, que es deia Josep Montaner, i aquell, jo li anava dient al vespre quan treballàvem, escolta, és que jo al meu pare em sembla que m'ha de comprar una Vespino d'aquelles, un mosquito, no sé què cony, és igual, algú que pogués anar jo pel meu cantó, diu... No sé si t'ho comprarà, perquè el meu pare era antimoto total. I diu, però bueno, diu, si ell no t'ho compra, jo et regalaré una cosa que veuràs com et farà tanta il·lusió com allò. I era això. I era això. Això m'ho va regalar fa 50 anys. Home, gira. No, de rodar, rodat, eh? Exacte. De rodar, rodat. Se'l deu fer servir, eh? Sí, no, ja t'ho asseguro jo. Té vida, té vida. De vida. Doncs ja tenim el corró, tenim el color blau, ara sí, Quico, comencem. Sí, comencem, anem pel recent, venim de la castanyada, cap de setmana de castanyada. Les vendes una mica es mantenen, els panellets són els de sempre, hi ha alguna cosa nova? O un tema panellets no s'innova gaire, oi? Sí, innova, aviam, n'hi ha de tots, aviam. Però no s'innova generalitzat. Jo, per exemple, fa 5 o 6 anys vaig començar uns de taronja amb banyats amb xocolata, no? Sí. Bé, doncs aquest any són, a part dels de pinyons, que aquests ja, per descartat, que és el número 1, però ja no... Bueno, no hem tingut que fer cada dia, perquè ha agradat molt aquest panellet o el que sigui. Jo ahir estava amb un dinar i va haver un pastisser que em va portar uns de pera confitada que eren excel·lents, vull dir, després són coses que les fa puntualment cada un, no que les fem generalitzada com pinyó, ametlla, coco, cafè, no se li pot dir un panellet generalitzat, després ja és l'especialitat de cada lloc. A la pastisseria catalana podem dir que pràcticament cada festa té el seu dolç. Sí. Nadal, Reis, la mona de Pasqua... Gaudeix de bona salut la pastisseria i les tradicions? És a dir, som tradicionals encara? Jo crec que sí. Jo crec que sí que som tradicionals perquè és el que ens està aguantant la pastisseria amb aquesta crisi. Eh? Així és de clar. Les tradicions? Ara. Les tradicions són les que estan aguantant bastant la pastisseria. El que passa que, aviam, això no vol dir que sortint de missa, venint a buscar el tortellet, ja no van a missa. Clar. Clar, no. Després han canviat els hàbits, Això que diuen, no, home, és que no expliquis a ningú com es fa un panellet, perquè després no em vindran a comprar, no, que em facin forces, i veuràs com es cansaran i em vindran a comprar després. Vull dir que un dia fa gràcia i el que té manetes a casa seva pot fer el que vulgui, clar. Però no pensis que sigui tan fàcil. Al forn, sobretot.
Font que tenir una temperatura molt alta amb una sola molt baixa, i això a casa no ho tenim. Clar. Però bueno, jo crec que les tradicions s'estan mantenint i força. Aquesta mateix haurem assolit, jo crec, la quantitat que havíem calculat, eh? I ja és important. Aquestes són tradicions arrelades, però han de conviure amb tradicions que ens venen d'altres països. I la castanyada n'és un exemple. Halloween, castanyada, sí. Recordo també els pastissets, per exemple, ja no tan sols de Sant Jordi, que és la nostra tradició, sí. Però sí potser de Sant Valentí. El Sant Valentí, sí. S'ha d'acceptar també això? Sí, s'accepten. S'accepten. Aviam, nosaltres, per la castanyada, doncs, què hem de fer? Carbasses de massa pa, clar. Bruixes, fantasmes i alguna coseta d'aquestes, perquè bueno, el criu, abans li deien, o menges això, vindrà el coco. I ara no, ara li foten la bruixa i menja el nen. És igual, vull dir... Ara ens agrada la bruixa. Ara ens agrada, vull dir que... Bueno, jo crec que hem de conviure. Pensa que convivim amb una, que no és d'un altre país, però és d'una altra regió, que és la nit de Nadal. La nit de Nadal aquí a Catalunya anàvem a la missa al gall, un trosset de coca i cap a dormir. Ara és un cap d'any, gràcies als andalusos. Per tant, que es mantingui les tradicions. I el gremi que ho aprofita, no? Bueno, clar, però jo sempre dic el mateix. Per molta publicitat que nosaltres féssim, el Sant Joan no vendríem tantes coques com si la gent no pensés que pel Sant Joan tingués que tenir una coca a casa. No. Segur, és el públic el que ens el demana. Sí. Que a nosaltres ja ens va bé, clar, evidentment. Evidentment, mirem de fer-ho. Ara, el pastisser que vulgui competir amb poca qualitat, aquest no té futur. No té futur, ha de treballar amb la màxima qualitat possible. I com ha de ser, doncs, o com és la pastisseria del segle XXI? S'ha d'anar transformant, s'ha d'anar... Sí, home, jo crec que s'ha transformat molt. Pensa que jo, quan vaig començar l'ofici, amb un litre de nata hi posàvem 250 grams de sucre. Actualment hi posem 75. Imagina't si hem baixat sucre. I això en moltes coses. En fórmules no es pot baixar sucre perquè la pastisseria és una ciència exacta. Si tu poses menys sucre, quedarà malament. Si poses més farina o menys... No, ha de ser exacte. Per tant, les matemàtiques hi han de ser. I tant. L'ou, per exemple, ha de ser medit per líquid, no per ou. Perquè no és el mateix un ou extra que un L. Clar. Ai, ara, que el mitjanet, sí. No? I és clar, després, 20 ous han de fer un litre, vaja, amb una paraula. I a partir d'aquí, medeix les fórmules que vulguis. 20 ous un litre, no ho he sentit mai. Doncs prenem nota, 20 ous un litre. 50 grams al litre, a l'ou. Són matemàtiques pures. Són matemàtiques pures. Això ni Einstein. Vostè és president, ho dèiem abans, de pastisser, president del Gremi de Barcelona i també del Gremi Nacional de Catalunya, que engloba els sí. Quatre. S'acaba de posar en marxa la residència d'estudiants. Sí. Amb quin objectiu i com està funcionant? Aviam, nosaltres fa uns 15 anys vam veure que el gremi anàvem baixant agremiats. Sigui perquè jubilaven, fills que no volien continuar, oficis que són, veuràs, una mica com el vostre, que heu de treballar dissabte, diumenge, la gent no sap per què, es veu que aquests dies, no hi treballar aquests dies és com si se'ls emportés el dimoni, i al finalment van baixant. Quan nosaltres vam entrar l'any 91, n'hi havia 950 gremiats. Actualment estem a 450. Clar, amb la infraestructura que ja teníem allà, aquí teníem 14 persones treballant, era una gestoria. I tot el que comportava d'externs, d'abogats, laborals, penalistes, laboralistes i tot el que vinguin, jo no dic lletrats, de tots aquests lletrats, dic, no ho podrem mantenir, això no ho podem mantenir, hem de fer més coses. I vam començar pel museu. Vam començar pel museu, però nosaltres buscàvem un local per una escola. I al veure aquell lloc tan maco, hi va haver el director de l'escola que diu, Joan, aquí un museu. I dic, estàs boig, museu. I ja el tenim, vam fer el museu, vam renovar l'escola, que la teníem al carrer Condal, estava en un primer pis que estava permesa però no autoritzada, perquè esclar, un primer pis, Déu nos en guarda d'un incendi o qualsevol cosa, i vam traslladar l'escola també al cap del 2002, 2000 al museu, 2002, i ara el 2013 s'ha inaugurat la residència d'estudiants. Per què? Per fer polivalència al gremi. El gremi no ha de viure de quotes, ha de viure dels seus ingressos. I els seus ingressos són aquests satèl·lites que té. Gestoria, museu, escola i residència. I que els que vinguin de darrere, ni que siguin docents agremiats,
puguin tenir tot això. Ara són 45 persones treballant, vull dir, Déu-n'hi-do. Aquí, en la residència? No, tots junts. I a la residència quants estudiants? Ara n'hi caben 42 i aquest any vam inaugurar el setembre, en tenim 18 de moment només. Però bueno, estem contents. I sortiran com a titulació de pastisser? O quina titulació estem també treballant amb la universitat i que segur que d'aquí un any i pico tindran titulació. Però perdona, allà a la residència no hi ha solament del gremi de pastisseria de l'escola, sinó que són estudiants de qualsevol cosa. N'hi ha 8 que em sembla que estan a no sé quines universitats. El bo d'aquí és el carrer, el Tantarantana, que és el punt més... L'epicentre. L'epicentre de tota la juerga del Sant el diumenge. Això sí, donem la garantia de que els pares, si són menors de 18 anys, puguin trucar, bueno, els grans també, però els grans ja no els hi podem dir res. Però si el seu nen està a dormir, no està a dormir, o està... Per tant, una acció recent que portarà un present i un futur, òbviament. Segur, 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 perquè a més, pensa que ja he signat 2 convenis, ja amb un de Puebla de México i després amb la CIA d'Estats Units, i no és la CIA, és el Centre Internacional d'Alimentació de Nova York, i allà pensa que són aquella escola 2.600 alumnes, i tenim molts contactes, venen, van... Vull dir que ara mateix tenim el màster de xocolata al febrer, em sembla que és, i com a mínim hi haurà 10 de Mèxic. Clar, aquests han de quedar-se a dormir. Per tant, molt bones accions, Quico, però sí que és veritat, permetem un moment. Tinc la sensació, no sé, Quico, si tu la comparteixes, que en el món de la gastronomia i de la restauració, i cada cop més, Catalunya està posicionada al capdamunt de tot, al capdavant, vaja, d'internacional al nivell de cuina. Però la pastisseria és com si fos un germà petit. No sé si encara s'ha de lluitar molt més. Jo crec que hem de lluitar molt més, però ens serà difícil, perquè arribem als últims. Arribem quan esteu tips. Pensa que els panellets abans la gent se'ls menjava com a aliment. Clar. Ens els mengem com a degustació, com a postre, i a més hi ha tips, farts, vaja, que se'n diu. Sí, ens el mengem, ja que no portem 10 i encara ens en mengem 2 més. No, però abans no menjaven res més. Menjar aliment i avui és... Menjaven les castanyes, que tenien 2 funcions, escalfar, posar-les a la butxaca, i alimentar. I després 4 panellets que havien fet a casa, les ametlles que havien collit. I s'ha acabat, i no hi havia el sopar. Tot tenia un sentit, sí. Esclar, tenia un sentit, i tant que sí. I necessitat. Parlem de Nadal, de torrons, no? Parlem de Nadal. Sí, abans et volia preguntar. Deies això d'aquesta diferència del món entre el dolç i el salat. Amb el tema del dolç, vostè va ser un dels impulsors d'introduir la pastisseria pel celíacs, que suposo que és un dels col·lectius... El que més els afecta és la pastisseria, perquè és el que té més. Una mica com va aquesta conscienciació que s'havia de també vetllar per aquest col·lectiu i d'arran d'això amb el seu fill. Va ser culpa de la meva dona, això. Sí, sí. No, aviam. La gent es pensa que a casa hem tingut algun celíac. De moment no n'hi ha hagut cap, ni pot haver-hi. Però va ser una senyora que va venir a casa, desesperada, que no sabia on anar a buscar coses per menjar per celíacs. I esclar, jo la primera vegada em van parlar, no sabia ni què em parlava. No, és que no pot menjar farina. Hòstia, no pot menjar farina. És que clar, va dir què li poso. I després vaig començar a fer-li melindros. El pa, pobreta, aquella nena tenia 5 anys, ja en té 40 i pico. El primer pa va sortir bastant deficient, però bueno, es va anar millorant, i actualment el meu fill va muntar la fàbrica i està a 14 o 15 països. Aviam, el celíac és una malaltia com de l'argent, per tant no pot menjar aquell producte. És més fumut el diabètic. Diabètic és molt punyetero. Depèn si és poc diabètic, ja me'n menjo i després em poso una mica més d'insulina. Això ho fa molt el diabètic, i no hauria de fer-ho, i no hauria de fer-ho. Però el celíac va venir per una clienta que va venir a casa, ja et dic, i la meva dona, i ho has de fer-ho, ho has de fer-ho, jo t'he avalat, i d'allò... Mira, quan vam començar, després va venir la Casa Dietista. Vaig estar treballant per tot Espanya, per la Casa Dietista, durant 3, 4 o 5 anys, no me'n recordo quants anys. Però dormia 4 o 5 hores aquell temps.
Saps què em va portar això? Em va portar un estrès i darrere una depressió. Que vaig treure vaig tardar 5 anys a treure-me de sobre. I a partir d'aquí vaig dir, no, jo no tinc caràcter industrial, no el tinc, i sóc més artesà que industrial, zapateo tus zapatos, faig el pastís si l'han de fer, alguna cosa així, pot treballar si és el major. Bueno, sí que es va posar una primera llavor, que després ha estat un, bueno, tot un sector que ha anat evolucionant i que ara el Salic sí que tenen tota la gamma de productes. I que ha evolucionat molt, ha evolucionat moltíssim, moltíssim. Ara surt un pa força bo, ja està pagès, va de pagès fan, vull dir que no han sapigut. Vols que parlem de Nadal? No? Home, Nadal, que és aquí tocar pràcticament. Nadal, amb el tema de... Tenim Nadal, de torrons. Per desgràcia, i passa la castanyada, diem que tenim el Nadal a tocar, que tampoc és això, però bueno, ens hem acostumat. Tindrem algun torró nou? Això s'evoluciona o...? Amb això poder s'evoluciona una mica més, però després amb textures, més que res. O millor amb torró d'una capa, o de... abans era el de xocolata, era el xocolata amb avellanes o el xocolata amb ametlles, no? Després va venir el xocolata amb whisky, que ja era més com un bombó, el de conyac, el de coentró o qualsevol cosa. Després ja se'n fan de dues capes, un de taronja i l'altre de, no sé, del que ara no em ve el cap quin, no? Però vull dir que després sí que hi ha molta més innovació, però en canvi amb massa pa, amb massa pa, que és el clàssic, el torró de crema, amigo, és com el panellà de pinyó, aquest. Sí. L'estrella no el desbancarem pas. No el desbancarem. Costarà, bueno, i no crec que s'hagi de desbancar perquè està molt ben situat. Pensa que Europa ells voldrien tenir el que tenim nosaltres de diades, no ho tenen a cap enlloc. És la regió que té més diades del món. Home, i molt repartides del... Sí, ho sabrem. Ells només tenen Pasqua i Nadal. Perquè com a pastisser, si ara agaféssim el tortell de Reis, les mones de Pasqua, els torrons, les coques de Sant Joan, els panellets o la... Com a pastisser, què és més agraït de fer de tot això? Què és més agraït? En què disfruteu més, vaja? Aviam, tant el tortell de Reis com Sant Joan és agraït, el que passa que tens 3 dies justos per preparar i fer. Sobretot els Reis, que vens d'un cap d'any. Aquest t'agafa ja tocat del tot. Sí, t'agafa tocat del tot, però és agraït. A més a més, és una menja molt... sobretot aquí a Terrassa, que no sé quin pastisser ho va inventar, perquè jo que m'he mogut molt amb gent de Barcelona i d'altres ciutats, em deien, però bueno, com és que ho fas farcit de nata? Diu, si el tortell es fa massa pa i punto, i s'ha acabat. Dic, doncs a Terrassa tu, nata i crema, i nata i crema i trufa, i nata i crema i trufa. Sorpreses. Però escolta, bueno, sorpreses segur, i a vegades més d'una. I l'ou bullit no es fa aquí, eh? L'ou bullit no es posa, eh? L'ou bullit, sí, també. També se'n fa? Sí, també en volen. Ara torna a venir una mica el... La clàssica mona. Però això és mona, eh? Això és mona, eh? Que era fins a la comunió. Fins a 7 o 8 anys, màxim. Perquè el padrí regalava el cistell amb els ous fa molts i molts i moltes dècades, vaja. Sí, i tantes dècades, nen. A mi no el van regalar mai. A mi tampoc. Però vull dir, sí que regalaven la mona amb els anys que tenia el fiol. Prou. Però eren fins a 7 o 8 anys. Que era quan es feia la comunió. I quan es feia la comunió s'acabava la mona. Ara no s'acaba mai. No. Per acabar un moment amb el tema dels torrons, que tinc una curiositat. De fet, a casa meva no en sobren mai de torrons, però per conservar-los, allò d'un dia per l'altre, hi ha alguna manera de conservar? Si són bons, de fet, es conserven bé, m'imagino. Com ho hem de fer? Si són de xocolata, és que, esclar, abans les cases feia fresca, és que no fotem. Ara la gent potser vol conservar una peça de xocolata, una barra de xocolata, en un lloc que s'està a 25 graus o 24. Mira, massa calor, posem-lo en un lloc fresc, ni a la nevera. Ara, si és massa pa o coses d'aquestes, quasi embolicat en un film. I a la nevera, si pot ser, com el de crema, sobretot. Anem breument als 50 anys de la pastisseria Turull, la pastisseria de casa. Els celebrareu? Hi ha alguna celebració? Què fareu? No ho sé el que farem. Home, jo faré un llibre, això sí. Un llibre? Un llibre, sí. I com serà aquest llibre? Com serà? O com es titularà aquest llibre? Quan el tindrem? La meva vida serà. Serà la meva vida. Home, aviam, jo saps què passa? Que encara que em veieu xerratant i tot això, sóc molt vergonyós. Vull dir, no ho sembla, oi? Està bé de dir. Doncs ho soc.
Em va costar molt agafar amb la presidència, el tinc a Catxarran públic, em va costar moltíssim, i ho he anat superant i bueno, ho he anat passant. Està cadascú. I aquestes són les fites que jo m'he proposat a la vida. Superar reptes. M'entens? I després, a partir d'aquí, el meu llibre es titularà La vida d'un ignorant. La vida d'un ignorant. Tot una declaració d'intencions, sí. Això. Bueno, jo no tinc estudis. Abans els estudis eren els únics que es guanyaven la vida, els únics que tenien dintre la societat algú que els volgués. Érem una mica rechaçats, fills de forners, fills de pastissers, érem una mica, saps? Allò que no. I aquesta em va quedar una mica clavada, que voleu que us digui. Jo, mira, jo tinc amics advocats, metges i el que vulgueu. I hi ha gent que hi pots parlar de moltes coses. Tant si són abogats, com si són manobres, com si són metges. I n'hi ha que només pots parlar de manobra, de metge o d'abogat. Així és de clar. Vull dir que la cultura s'adquireix a còpia dels anys. Si es vol culturitzar un, evidentment. Ah, sí, és clar, si et quedes a veure només... Oi? Les inquietuds és el que formen les persones i tant de bo poder, hi haguessin sí, tants ignorants que... No ho sé, però bueno, jo als 14 anys no vaig plegar de treballar, d'estudiar, perquè no m'agradava, primera, i segona perquè bueno, m'agradava treballar i ja està. I no hi vaig pensar en estudiar, no. Si als 18 anys li regalen el corró. Si als 18 anys li regalen el corró. No, bueno, però mira, és un esperit que jo tinc i que amb esforç i lluita i volguent saber una mica de la vida, ho pots aconseguir a còpia dels anys també, vull dir, amb esforç, vaja. I aquests 50 anys que ara feu amb aquest llibre de l'ignorant, sí. També això va paral·lel amb l'anunci una mica de la seva jubilació o retirada com a president del Gremi, no? Això per quan ho tenim? Aviam, he tingut molts problemes, ja hagués plegat abans, eh? Sí, és que però... ho heu sentit moltes vegades. Sí, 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 ho he dit moltes vegades i ja se n'enfoten i tot. No s'ho creuran, un dia no hi aniran. Com el Pere i el Llop. Sí, em vindrà el Llop i algun dia no s'ho creuran. Bueno, doncs, jo he tingut dos successors, i no ho dic ara perquè el que ve darrere meu me cago en l'olla, tingui por, eh? Però és que se m'han mort. Vaja. Nosaltres hem entrat tota una colla i vam dir, bueno, ningú us volia posar present. Dic, vale, ja m'hi poso jo. Dic que el que no podem fumar és tot això en l'aire. Vale. Dic, però d'aquí 4 anys, un altre. I encara espera, no? I encara ara, tu ho has dit. No, després, al cap de 4 anys, bueno, continuo. Al cap de... abans dels 8 anys, ja se li mor la dona amb un, que era el que tenia que ser president. Diu, home, ara se m'ha de mor la dona, i jo no. Li dic a l'altre, no, jo no. Les dones també teniu culpa. Això sempre... Home, no, de veritat, n'hi ha un que hagués sigut president, tenia il·lusió de ser president, la seva dona no va voler. Hagués sigut un altre president. Sigui com sigui, potser sí que deixarà la presidència finalment, però no, de pastisser... No, el pastisser no es deixa. No es deixa mai. No, això es porta una mica la sang ja. Bueno, jo ja del tot... Ja ho tenia clar de petit que volia ser pastisser? Bueno, flequer. A casa jo veia la fleca i veia les coques i feia proves ja amb la coca, ja hi posava ametlla, hi posava coses i barrejava. Però als 17 anys vaig anar a treballar fora, ja, no et pensis, eh? Vull dir que em van espavilar aviat, eh? I nosaltres encantats perquè hem tingut tota aquesta... No, aviam, i després t'has d'anar formant durant la vida. Mira, jo la primera classe que vaig anar, me'n recordo que tenia uns 22, 23 anys. I me'n recordo exactament les paraules que vaig sentir a l'entrar, hi havia la gent que estava allà a l'aula, i vaig sentir, aviam aquest nano que ens fotrà ara. I això em va quedar clavat. Vaig pensar, tate, aquests tios en saben molt. I després què vaig fer? Vaig anar fent i vaig anar preguntant. I vaig aprendre molt. Preguntant s'aprèn. I donant classes també, si vols. Mm-hmm. Perquè al donar classes, dius, perquè vostè com ho fa això? I després dius, cony, aquest tio té raó, el fa més així que així. No sé, el que no pots donar és de pisto, de ser el millor del món ni el millor del lloc. Això mai.
Això mai, és el pitjor, vagi per mi. Doncs com que ens hem quedat curts d'entrevista perquè ja hem d'anar acabant, esperarem amb candeletes aquest llibre, aquesta vida de l'ignorant, que crec que a molts terrassencs agradarà sense dubte. No ho sé. Farà olor aquest llibre? Tindrà... Mana? Tindrà olor de pastisseria? Hosti, espero que no. Estarà fet de... Home, no, al contrari. Sí, n'hi ha. Que agradaria anar fullejant... Allò de xocolata, no? Home! Bueno, en tenim, al museu en tenim algun llibre que té olor de xocolata. Al museu que encara no l'he anat a veure. Doncs s'ha d'anar a veure perquè és un dels museus de Barcelona més visitat. Per tant, s'ha d'anar al museu de xocolata i recomano molt. I el cinquè de xocolata del món més visitat. I al sortir un tastet d'aquells bombons tan bons que t'esperen allà a l'entrada, i ja tenim la tarda feta. Molt bé. Doncs hi anirem. Joan Turull, pastisser, president del Gremi de Pastissers. Moltes gràcies per endolcir-nos la vetllada, que diríem. Gràcies i fins a una propera. Gràcies a vosaltres. Doncs ho deixem aquí amb aquesta dolçor i aquest color blau. Gràcies per la seva atenció i fins la propera setmana. Adéu-siau. Adéu-siau.